Hola, soc la Marta i m'agradaria donar 5 motius pels quals és important que l'independentisme guanyi les properes eleccions del 28 d'abril. El primer motiu és que hem de deixar clar que a nosaltres la repressió no ens atura, que seguim reivindicant els nostres ideals, que seguim reclamant el dret a l'autodeterminació per aconseguir la República Catalana. El segon motiu és que hem de fer tombar el discurs de l'estat espanyol. I què millor que guanyar unes eleccions en el seu propi terreny. Hem de deixar clar que l'independentisme segueix guanyant eleccions i hi hagi el PP o el PSOE al govern. Tercer motiu. És important fer arribar el nostre missatge a tothom arreu dels països catalans. I és evident que estar al Congreso ens permet fer arribar el nostre projecte a tothom. Quart motiu. És important que utilitzem l'altaveu internacional que generem aquestes eleccions. És evident que són unes eleccions complicades, que es mirarà quins són els resultats, sobretot també a Catalunya, ja que fins i tot aquells que són de fora de Catalunya segueixen parlant de nosaltres. Cinquè motiu. Hem de fer trontollar el règim del 78 i posar sobre la taula el dret a l'autodeterminació i la llibertat dels presos polítics catalans. Si Esquerra Republicana, només amb 9 diputats, ha sigut capaç de fer tombar governs, imagineu-vos què podem aconseguir si som més. En aquestes eleccions, que sembla que la cosa va de PSOE o Esquerra, tenim l'oportunitat per primera vegada a la història de fer que l'independentisme guanyi unes eleccions espanyoles a Catalunya. I hem de fer-ho possible, i ho hem de fer possible anant a votar, que no hi hagi cap independentista que aposti per l'abstenció. I sobretot és important traslladar aquests vots a Esquerra Republicana.